Bona tarda. Bona tarda, benvinguts a aquest nou acte de Fòrum de Debats. Avui parlarem de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial està de moda, però ben bé per saber, intentarem saber què hi ha darrere de la intel·ligència artificial, com funciona, quines expectatives reals ens pot esdevenir de la intel·ligència artificial. Hi ha una part, una visió optimista, tecnooptimista de la intel·ligència artificial que de fet ja s'està notant. Hi ha avenços, pot proporcionar avenços importants en el sector de la medicina. Per exemple, sembla que pot augmentar la productivitat, la precisió en segons quins processos de gestió, però també genera certs temors en el sentit de la possible desaparició de llocs de treball quan s'implanti i estigui potser més madura. També les qüestions ètiques de les armes autònomes guiades per intel·ligència artificial és un dels altres temors importantíssims. I també hi ha alguna veu més preocupant que parla de la possible confusió social que pot generar la generació de textos, d'informacions per part d'una intel·ligència artificial entre cometes descontrolada, no? És a dir, algoritmes llançats a la xarxa i que no se sap ben bé com poden multiplicar-se, generar-se i afinar-se ells sols. Per parlar de tota aquesta temàtica i il·lustrar-nos, tenim el plaer de tenir avui amb nosaltres el Ramon López de Màntaras Badia. Bona tarda, Ramon, molt benvingut a Vic. Bona tarda, gràcies. Ramon López de Màntaras és doctor en física i en informàtica. Us faig un brevíssim ressenya molt curta de càrrecs i tipus de feina que ha fet, perquè el currículum sencer el teniu en aquest full que heu pogut recollir a l'entrada. És professor d'investigació emèrit del CSIC, ha estat fundador i exdirector de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, és una autèntica autoritat mundial en intel·ligència artificial, donat que ha estat premiat per 3 grans associacions d'investigadors d'intel·ligència artificial d'arreu del món. Una, l'americana, l'altra és l'europea i també la internacional. Curiosament, si no ha canviat, crec que no, deu ser l'única persona que té aquests 3 premis junts, oi? Em sembla que encara, sí, no ho sé, no estic tot segur, però jo diria que sí. Per tant, tenim el plaer de tenir una autèntica autoritat mundial en intel·ligència artificial. També ha estat professor en diverses universitats d'arreu del món i distingit amb molts altres premis en el seu àmbit de treball. Aquí fora suposo que ho haureu vist, té publicat el llibre 100 coses que cal saber sobre la intel·ligència artificial, que si us interessa, doncs, si no l'heu comprat o si voleu, n'hi haurà uns quants exemplars després. Per part meva, Ramon, ja et deixo, que és el que volem sentir, el que ens explica el Ramon. Vale? Moltes gràcies. Gràcies, Ramon, i gràcies al fòrum, la gent del fòrum de debats, per haver-me convidat. Després de parlar-ho durant bastant de temps i m'ha costat trobar una data, però finalment ho hem aconseguit. I, bueno, avui, no? Molt bé, doncs parlarem d'intel·ligència artificial, òbviament. I vaig fer un títol en mode pregunta, no? Que potser quan fas una pregunta d'aquesta mena, potser ja es veu a venir, no? Potser és una pregunta spoiler, allò que en diuen ara un spoiler, perquè potser podeu anticipar que el fet que jo posi aquesta pregunta en el títol és que potser
potser no la considero massa intel·ligent, la intel·ligència artificial, no? Potser si no l'hauré posat, no? Però a veure, jo voldria que jutgeu per vosaltres mateixos. Jo us donaré, a veure, una mica de context, no? Clar, òbviament, què és això de la intel·ligència artificial? Entrar en detalls tècnics és impossible, no? Donar una pinzellada de quina és la situació, quin és el gran problema científic que encara no hem resolt i que ningú veu massa bé què s'ha de fer per resoldre'l. O sigui, era un problema obert que ja el senyalaré com a molt important. Després us donaré una sèrie d'exemples, sense poder entrar altra vegada en massa detall en cada un d'ells. Després de cap allà a la meitat, més o menys, de la presentació que dic aquí, hi ha una mica la meva visió, la meva resposta a aquesta pregunta i el per què. No només és un sí o un no, sinó és per què ho penso així, no? Però segurament, i espero, que en arribar a aquest punt ja tothom podrà tenir una idea pròpia de si és o no intel·ligent la intel·ligència artificial. Quan parlem d'intel·ligència, clar, és quelcom molt complicat, això. És una paraula d'aquelles, en anglès en diuen suitcase word. De fet, el que es va inventar aquesta, o sigui, paraula maleta, que hi cap molta cosa, que hi ha moltes coses, molts punts de vista fins i tot. El que li va dir, el que va dir que la paraula intel·ligència era això, una paraula, un concepte maleta, és precisament un dels fundadors, un dels pares de la intel·ligència artificial, Marvin Minsky. Per què? Perquè això, no hi ha realment una definició clara. És que el problema és que la pròpia intel·ligència nostra tampoc, que definir què és la intel·ligència és el gran problema. No se sap ben bé què és. Ara, se sap que té una sèrie d'elements o una sèrie de components, la intel·ligència, que tots tenim, bàsicament, i que ens permet desenvolupar-nos en el món, entendre el món com funciona, entendre el llenguatge, entendre el que veiem, ja veurem quines són aquestes, una sèrie de capacitats. Per començar, vull que quedi molt clar que forma part del que en diem informàtica, tot i que és cada vegada més transversal, però bàsicament sorgeix de la informàtica des dels seus orígens als anys 56, finals dels anys 50, i per tant, al darrere, què hi ha? Doncs hi ha programació, hi ha codificació, el que en diem dissenyar, fer software, programar ordinadors. Si no, no hi ha res. Si un ordinador o un robot, si no hi ha un programa que s'executa a la seva, el que se'n diu unitat central de procés, allò no fa res, allò seria un objecte, tant l'ordinador com el robot, no faria res, seria com un moble, cap interès. Per tant, el que hi ha és, darrere sempre hi ha software. Per això en diem que és una app, és part de la informàtica. Passa que una part de la informàtica té com a objectiu quelcom bastant ambiciós i complex, com és estudiar i replicar capacitats que associem amb el fet de ser intel·ligent. Fixeu-vos que no he posat objectiu replicar o estudiar i replicar la intel·ligència. Això potser és massa i tot. Almenys capacitats, encara que siguin capacitats particulars de la intel·ligència. Raonar, aprendre, comunicar amb llenguatge, etc. La intel·ligència és la suma de totes aquestes capacitats és el que donaria lloc a una intel·ligència. D'actuar, d'interactuar, de percebre l'entorn i entendre el que veiem, entendre el que toquem, perquè també hi ha el reconeixement tàctil, la capacitat
de fer servir els nostres sentits, tots els nostres sentits, no només el de la vista, no? Almenys en els humans. I en les màquines també es fan coses similars, no només un ordinador aquí no té mans ni pot tenir un ull, que és diguem-ne, que és les càmeres que porta, no? Però si en lloc de parlar d'un sistema com aquest que hi ha aquí sobre aquesta taula, un ordinador, ens imaginem un robot, i fins i tot un robot en forma de persona, que en diem robots humanoides, o sigui, antropomòrfics, aleshores allà podem ja jugar amb moltes més coses, posem molts sensors. Poden tenir sensors tàctils, poden tenir visió també, i estereoscòpica, no només una càmera, sinó dues, i veure en tres dimensions, etc. Podem donar uns braços, unes mans, òbviament, més o menys antropomòrfiques, 2, 3, 4, 5 dits, depèn de la tasca, la complexitat de la tasca, idealment 5 dits, perquè l'evolució ens ha optimitzat. Nosaltres som el resultat de molts milions d'anys, de molts milions d'anys que la natura ha anat fent la seva feina evolutiva. I hem arribat a unes capacitats molt sofisticades al sistema perceptiu, motriu i de tocar i agafar coses que són resultat de tot aquest procés, d'aquesta optimització. Ara podem aprofitar tot això i inspirar-nos en com som nosaltres per fer robots ja d'entrada que ja tinguin braços, els moviments, els graus de llibertat, les maneres de moure's tan properes com les nostres possibles. Això se'n diu el que en diuen els robots humanoides que us deia abans. Per tant, aquests components, aquestes capacitats que volem estudiar i replicar o emular, no simular, que hi ha una diferència important aquí. I us explicarem un exemple molt senzill. Un autopilot d'un avió, un avió que va amb pilot automàtic, ja sabeu que ara tots els avions, gairebé totes les fases de vol, des de l'enlairament, l'aterratge, i sobretot la fase intermèdia, que és quan volen, i sobretot ja estan a dalt, a creuer, amb velocitat de creuer i tot, els pilots estan allà amb les mans a la butxaca, molt pendents de tots els instruments i de tot, òbviament. Però qui pilota l'avió són softwares, és un sistema automàtic. No simula pas, allò no és un simulador de vol, no és un avió de veritat amb persones de carn i os a dintre, cuidado. No està simulant. El control automàtic, el pilot automàtic d'un avió no simula, sinó que realment pilota un avió. Està emulant el pilot humà, emulant o replicant. Per això que aquí no diu pas que es tracta d'estudiar i simular capacitats associades a la intel·ligència, sinó realment replicar-les, no simular-les. Per tant, totes aquestes capacitats, des de la percepció fins a l'acció, passant pel raonament, l'aprenentatge, la possibilitat de comunicar entre diversos robots o altres màquines o també màquines en persones, totes aquestes capacitats són les que estudia la intel·ligència artificial, per separat o de manera més o menys integrada. S'ha estudiat molt, potser massa per separat, fins que m'hem donat compte, d'acord, tu pots tenir coses molt sofisticades per fer raonament, una altra cosa molt sofisticada per comunicar, una altra per percebre, però si no ho integrem tot juntet en una arquitectura i que tot funcioni junt, no ens serveix massa per separat. Servirà per fer certes aplicacions concretes, però no per intentar replicar i estudiar una intel·ligència similar a la nostra. És allò que tu pots fer uns totxos molt perfectes, però el que cal és, per construir una casa, cal una bona arquitectura, és a dir, un bon arquitecte que conjunti tots aquests, faci un assemblatge de tots aquests totxos i d'allà surti un edifici. Doncs aquí és una mica, amb l'intel·ligència artificial ens trobem una mica en aquesta situació. De fet, hi ha un capítol en el llibre que parlo d'aquesta metàfora de la catedral, de construir catedrals i cases, com en base que tu pots tenir totxos molt sofisticats, perfectes, però aïllats no fan res. El totxo aïllat no serveix de res. Un sistema capaç
de raonar o emular un raonament, per exemple, d'emular raonament pot ser molt sofisticat, però serà molt millor si l'integres a un sistema de percepció, unes càmeres o làsers, infraroigs, en un cas d'un robot o d'un cotxe autònom, i en base a aquesta percepció fa raonaments per assolir uns objectius. El cotxe autònom per arribar al destí que vulgui arribar. En el cas d'un robot, assemblar, fer una feina, la que sigui, de muntar peces o el que sigui. D'acord? Per tant, aquí ja veiem que integraríem percepció, raonament i acció. Si tenim percepció, raonament i acció, amb aquestes tres coses ja podem començar a tenir un robot que comenci a fer coses interessants o un cotxe autònom que faci coses interessants, que ens porti al nostre destí. Però a més no n'hi ha prou, normalment s'ha d'aprendre. Parlar de capacitats intel·ligents o d'intel·ligència i sense tenir en compte l'aprenentatge ens limitaria molt. D'acord? Cotxes autònoms que s'estan desenvolupant ara, que encara no els tenim realment al carrer, compte, queda molt clar que s'estan utilitzant sistemes d'aprenentatge perquè aprenguin precisament a discernir el que veuen. Distingir un arbre d'un animal, d'una persona, d'un semàfor, d'un altre cotxe, d'un camió, d'un edifici. I això és un procés que s'ha d'entrenar en aquest sistema perquè sigui capaç de discernir entre les múltiples coses que es trobarà un cop vagi pels carrers o per les carreteres. Encara no hi som, encara està... Molta gent que s'ha precipitat, alguns fabricants s'han precipitat i han llançat massa de pressa al mercat cotxes que no estan en tecnologia, no estan prou madura com perquè sigui robusta. Sabeu que tinc alguna de les transparències. Darrerament s'ha sabut que hi ha hagut centenars i centenars d'accidents als Estats Units amb cotxes Tesla i altres i en dotzenes de gent d'accidents mortals. I s'havia mantingut més o menys amagadet fins que això no s'ha pogut amagar més. I això demostra que de vegades les tecnologies, abans de desplegar-les, ens hem d'assegurar que no ens faran mal, i mai més ben dit. D'acord? Ara he fet un parèntesi, després hi tornarem sobre aquests aspectes. Era un parèntesi perquè volia il·lustrar una aplicació molt clara que integra percepció, raonament, aprenentatge i acció. I també comunicació, perquè ja sigui un robot autònom o un cotxe autònom, d'alguna manera se li ha de poder dir, comunicar el que volem que faci, allà on volem que ens porti, o el robot quina tasca ha de fer. Ja se les arreglarà per raonar, planificar les accions, fer el que sigui per assolir l'objectiu. Això ja és cosa després del sistema que autònomament ho faci. És complicat, Sona complicat, m'imagino, i ho és de complicat. Per nosaltres no ho és massa, Qui més condueix, se'n surt bé, conduint un cotxe, més o menys, i fent moltes coses a la nostra vida que no ens costen res. No hem de fer un esforç considerable per desplaçar-nos caminant d'un lloc on som fins a un lloc que volem arribar. Jo ara, si hagués quan acabo la conferència, doncs sé què he de fer, puc planificar les accions amb un ordre adequat per sortir d'aquest edifici i arribar fins a l'hotel o arribar a un restaurant on sigui. He de baixar, he d'anar cap allà, m'he de desplaçar, he d'anar en compte de no col·lisionar amb les cadires, cuidar-ho, això no, baixar, puc pujar per allà o puc pujar per allà, veig que hi ha uns graons, sé què he de fer per pujar uns graons, si trobo una persona que baixa, com ara n'hi ha una que baixa, doncs he d'anar en compte de no col·lisionar, he de ser capaç d'evitar obstacles, estic fent servir contínuament la meva percepció, estic entenent tot el que passa i estic raonant de què he de fer per sortir-me'n, per arribar a assolir la meva finalitat, el meu objectiu. Enteneu? Això seria
un exemple molt clar doncs, del que és un comportament que podríem considerar intel·ligent. No som els únics a fer coses d'aquestes. Conduir cotxes sí, els animals no condueixen cotxes normalment, però el que he dit jo de desplaçar-nos en un entorn fins i tot desconegut i fer-ho bé, qualsevol animal, des de domèstic o salvatge, ho sap fer sense cap problema. I els insectes també són molt bons, precisament, millors que nosaltres i tot. Per tant, estem en aquesta situació. Quan un software és capaç de fer que la màquina, sigui el robot, el cotxe, un ordinador, doncs faci algun raonament en base a una informació que li donem o que la capta pels seus sensors visuals, etc., o perquè li hem entrat per un teclat, i faci unes accions, ja sigui girar el volant en el cas d'un cotxe autònom o moure's com caminar, cap on caminar i cap on girar un robot que camini o un control en rodes també, o en el cas d'un ordinador doncs ens doni en pantalla uns resultats, les accions seria mostrar-nos els resultats, per exemple. Tot això és el que fem amb el software d'intel·ligència artificial. Intentem emular aquestes coses, que per nosaltres són totes, moltes són molt senzilles, no totes, però moltes són molt senzilles. De fet, les que per nosaltres són més complicades, això és la paradoxa de Moravec, s'ha demostrat que al llarg del temps que la que era més complicat que pensàvem que seria més complicat per les màquines ha resultat ser més senzill i al revés. Per exemple, als anys 50 i 60 tothom es pensava que aconseguir que un sistema informàtic, un sistema d'intel·ligència artificial, fos capaç de diagnosticar malalties i proposar tractaments era molt més difícil que aconseguir que un robot caminés i que mirés el que hi ha al seu voltant i ho entengués tot. Fos capaç de dir persones, cadires... Ha sigut al revés. Fa molts anys que hi ha sistemes que diagnostiquen malalties i amb alta precisió, no només darrerament. Molts anys, als anys 70 ja. I ja hi havia als anys 70 unes coses que deien sistemes experts. Nosaltres als anys 80 ja en vam fer diversos d'aquests sistemes experts mèdics en el meu institut. I això es va fer molt abans que aconseguir que un robot bíped, humanoide, camini amb robustesa, sense caure contínuament, tingui destresa i més o menys classifiqui les coses que veu, identifiqui, sigui capaç de discernir el que veu. Això ha tardat molt més, i no està completament resolt encara. O sigui, és curiós això, i després veurem el per què. Tot el que tenim ara, tot el que tenim ara, tots els exemples són d'intel·ligència artificial que en diem específica. És l'actual, la de veritat, la que existeix. En diem específica perquè només fa una única tasca. I la pot arribar a fer superbé. Ens pot superar a qualsevol humà fent-la, com jugar als escacs. Aquesta és la més òbvia, però hi ha moltes altres com veurem. I el gran objectiu, i és la gran pregunta científica, molts àmbits de la ciència tenen grans preguntes científiques, que són les que activen del carro de la recerca. L'origen de la vida, en biologia. Explicar l'origen de la vida, l'origen de l'univers, l'estructura de la matèria. Són grans preguntes científiques no resoltes i que potser no es respondran mai, però en el camí cap a la cerca de la seva resposta, cap a trobar, cap a la investigació que es fa, afortunadament es troben resultats intermedis que arriben a ser molt beneficiosos per a la humanitat. Nous materials, noves formes d'energia, del qual ens en beneficiem. Sempre normalment hi ha una gran pregunta científica al darrere. La pregunta científica en el món de la intel·ligència artificial és si serem capaços o no que hi hagi en un futur intel·ligències artificials similars a la nostra, que sigui general. Cap de nosaltres sap només fer una única cosa, oi que no? Malament aniríem. Segurament que entre tanta gent hi ha gent que juga als escacs
i potser a molt bon nivell, possiblement, però que no només saps jugar a escacs, que fa moltíssimes altres coses, moltíssimes. No pots ni llistar el nombre de coses que som capaços de fer, que sabem fer les persones, perquè és llarguíssima la llista, llarguíssima la llista. Per concretar una mica més, un exemple molt fàcil. Qualsevol de nosaltres, qualsevol persona que sàpiga llegir i que tingui un mínim de cultura, a partir d'uns mínims, si no, agafa un diari qualsevol, no un diari especialitzat en esport, no, un diari generalista, i des de la primera pàgina a l'última passa per una pila de seccions completament diferents. Economia, alguns ciència i tecnologia, bastants cada vegada més, esports, successos en temes de geopolítica, notícies internacionals, nacionals, com del món, i molta política, òbviament, moltíssimes. Coses molt diferents, però normalment entenem pràcticament tot, oi? Des de la primera pàgina a l'última no hem de fer un esforç considerable per entendre el que llegim. Si estem llegint de temes molt diversos, àmbits molt diversos, no tenim per què estar especialitzats en cap d'ells. Un economista potser traurà més suc de la secció d'economia que jo. Potser sí, jo potser trauré més suc d'un article de la secció de tecnologia, però és igual. El que vinc a dir és que som intel·ligències artificials generals, els humans, per aquesta capacitat d'aquest ventall ampli que tenim de comprendre coses diferents en àmbits diferents, completament diferents, i fer moltes coses molt diverses. Les màquines, no. No. Aquí hi ha una llista que sembla llarga, però això no és res, perquè, clar, si comparem aquestes 20 i escaig coses amb les desenes de milers que hi ha d'aplicacions d'intel·ligència artificial al món, doncs és clar, queda molt curt, és una gota en un oceà, això, no? No acabaria mai si haguéssim de comentar-ho tot. És un subconjunt, és més o menys una tercera part de les que hi ha en el llibre, per cert. Totes aquestes les tracto gairebé en el llibre, no? Transport, cotxes autònoms, logística, traducció, desxifrar jeroglífics egipcis, imagineu-vos, composició d'interpretació musical, jocs de taula, aquí hi ha els escacs, el Go, el que us imagineu, i jocs d'ordinador, robots a Mart i la Lluna, detecció de terratrèmols, evolució de les glaceres, fer tot això, no? Aplicacions mèdiques que són molt interessants. Si hi ha un àmbit d'aplicació on és més clar que la intel·ligència artificial ens pot ser molt útil i molt beneficiosa, és possiblement la medicina. Ens hi va molt, no? Ens hi va molt, no? Estem parlant de la nostra salut, no? Hi ha resultats interessantíssims, ho està mirant una mica aquí. Això del plegament de proteïnes són una mica tècnic, però per exemple al cos tenim unes 20.000 proteïnes i fins fa poc només hi havia un percentatge relativament petit de proteïnes que se sabia quina configuració tenien en l'espai de 3 dimensions. Una proteïna és molt... Potser n'hi ha que en saben més de mi que jo d'aquí, que a mi, més que jo aquí en aquesta sala de proteïnes. La proteïna són cadenes d'aminoàcids que es configuren, es repleguen de formes molt capritxoses i molt complexes en l'espai. I l'important de saber com carai cada proteïna es replega, es plega en l'espai, quina forma té. Si voleu a Google proteïnes, plegament de proteïnes, veureu les imatges, són impressionants i són maques. És molt important perquè la funció depèn de la seva funció depèn de la seva estructura dimensional, de com es plega. Per tant, si podem predir, si podem saber com es plega una proteïna, això ens obre una porta cap a nous fàrmacs, vacunes, etc. I és el que s'està fent. En aquests moments, gràcies a que la intel·ligència artificial ha permès saber el plegament de totes les proteïnes del cos humà, i ara molt més enllà, es calcula que hi ha de l'ordre de 200 milions de proteïnes, em sembla, en total. Nosaltres només 20.000, però n'hi ha moltes més, la química és molt complexa, no? I fins i tot ara em sembla que estaven ja desxifrant o predint l'estructura de pràcticament
El positiu és de tenir-les totes ben catalogades i totes ben descrites, de manera d'aquí començar, després amb els biòlegs moleculars, a començar a desenvolupar nous fàrmacs. Ja s'està fent. Per tant, això és d'una importància cabdal. Possiblement aquest resultat, que és de no fa gaires anys, 3 o 4 anys màxim, per mi, a la meva opinió, és potser el resultat més impressionant, personalment trobo jo, dels últims anys en intel·ligència artificial. Oblideu-vos del ChatGPT, que se'n parla tant, comparat amb això, zero. Per jugar molt bé. Per això no estem parlant de jocs aquí, estem parlant de salvar vides. El segon també és molt interessant, el canvi en els nucleòtids de l'ADN, també poder predir quines mutacions d'aquests nucleòtids poden causar malalties. Això és molt recent, això és de pocs mesos, aquest resultat. No sé, potser té 2 o 3 mesos. És a dir, per resumir, tampoc deia que no aniria exhaustivament amb tots, ni poc ni molt menys, ens n'hem comentat uns quants, ens dona una idea de realment el que actualment tenim i que és molta cosa i molt interessant, molt interessant. Ara bé, tots aquests sistemes són intel·ligències artificials específiques, no ho oblidem, específiques, que sap fer això o no sap fer això, aquest que sap fer això no sap fer això, i a més hi ha un aspecte molt interessant aquí. Diríem, no sap fer això perquè són camps molt diferents, però podria ser que un software que juga als escacs també sabés jugar a les dames? O, com a mínim, que amb 4 instruccions inicials, al cap d'un minut, i dic potser menys i tot, ja sigui capaç de jugar a les dames? La resposta és no. La resposta és no. En canvi, un humà, seria molt difícil trobar un jugador d'escacs que no sàpiga el que són les dames, però imaginem que existís algú molt raro així, molt estrany. I digues, mira, les dames es tracta només de jugar amb els peons, quan entres lleves a l'altra banda ja fas dama, i llavors la dama ja es mou com la dama dels escacs, i els peons es maten d'aquesta manera, i els moviments legals són com els dels escacs. Vale, molt bé. Li diràs 4 instruccionetes i qualsevol jugador d'escacs, encara que no sigui gaire bo, de seguida serà capaç de jugar una partida a les dames, i possiblement força bé. Per què les màquines no? Perquè hem de reentrenar el software que li hem ensenyat, i això se'n diu entrenar-lo, a jugar als escacs. Perquè després, quan l'entrenem a jugar a les dames, hi ha uns paràmetres, que són uns pesos d'unes connexions, que no entrem massa en detall, que quan se l'entrena per fer una altra tasca, aquests paràmetres es matxaquen i n'hi ha d'altres que entren, els esborren. I això en diem catastrophic forgetting, oblit catastròfic. La intel·ligència artificial no només és massa específica o és molt específica, sinó que quan l'entrenem per fer una altra tasca, ens pensem que serà incremental aquest aprenentatge, perquè el nostre ho és d'incremental, però el de les màquines no és d'incremental. S'hi està treballant, però encara no hem resolt el problema. I ens trobem encara amb el problema de l'oblit catastròfic. Imagineu-vos la diferència que hi ha entre la capacitat humana d'aprendre, la capacitat d'una màquina d'aprendre entre cometes. Seguim. Això ja ho he dit, tot el que hi havia són intel·ligències artificials específiques. Doncs aquest és el gran repte. El gran repte és aquesta pregunta científica complicada. Molts creiem, i pràcticament crec que en la comunitat d'intel·ligència artificial que fa investigació hi ha un acord gairebé absolut, és que per arribar-hi ens hi ha quelcom de previ molt important, i és això, sentit comú. Ara veurem què és, que la màquina sigui capaç de tenir aquest tipus de coneixement de sentit comú, que és tot el contrari del coneixement especialitzat. El sentit comú és aquell sentit, perquè es diu comú, que és comú a què? A tots, perquè tots el compartim. És coneixement obvi, allò que tothom sap. Penseu en allò que tothom sap i això és coneixement del sentit comú.
Home, tothom no sap que la fusió nuclear és una reacció nuclear isotèrmica en què diversos nuclis atòmics lleugers s'uneixen per formar un nucli més pesat. Això no ho sap massa gent, segurament, crec, potser molts d'aquí sí. Però això és un coneixement especialitzat. Això és l'exemple del que no és coneixement de sentit comú. Coneixement molt especialitzat, que l'hem après a la universitat. Normalment això s'aprèn físics, això és física, això és el pas cap a la fusió nuclear, cap a l'energia verda fabulosa. Hi ha tot un capítol sobre la fusió nuclear i com la intel·ligència artificial pot estar contribuint a avançar cap a aquest problema, de com aconseguir fusió nuclear. O que dues partícules a gran distància poden entrellaçar-se quànticament. Això és mecànica quàntica. Això és el contrari del coneixement de sentit comú. Després tinc exemples, no patiu, què és el coneixement de sentit comú? Després en veurem uns exemples, no? Aquest coneixement de sentit comú permet arribar a conclusions raonables, no necessàriament òptimes, són apropiades i explicables. Són conclusions que tenen sentit. El que arribem a concloure, el resultat té un sentit. Es basa molt d'ell, una gran part, però no dir tot, es basa en les nostres experiències vitals. I aquí hi ha una paraula molt important que ja comença a posar en dubte o a mostrar la dificultat que pot tenir perquè una màquina tingui un sentit comú. La paraula vital. Som éssers vius. Tenim un cos i interactuem amb l'entorn. En parlarem més d'això. Per tant, com fer que una màquina tingui experiències vitals serà molt entre cometes, no? Un robot li podem fer tenir experiències similars a les vitals, però no és un ésser viu. Vital ve de viu. És un procés molt ràpid. O sigui, no has de fer grans raonaments, no has de trencar-te el cap en trobar la solució pràctica d'aquell que et permet que t'arribes amb el coneixement de sentit comú. I és molt pràctic, normalment. A veure, seguim, doncs, perquè sembla que ara diem què carai és això. Aquí teniu exemples molt senzillets, però és que són exemples tots extraordinàriament bons, representatius del que és el sentit comú, el coneixement de sentit comú. Ja l'heu llegit, no? Suposo, el de l'agulla i la poma. Recordeu que he dit al principi tot allò que és obvi i no sé què? Doncs exacte, més obvi que això, per nosaltres. Obvi per nosaltres, però per una intel·ligència artificial no té per què saber-ho, això. És molt difícil que ho aprengui, això. És molt difícil, molt més difícil del que sembla. Perquè un dels problemes que hi ha amb la intel·ligència artificial és que és molt bona detectant correlacions estadístiques, és a dir, coses que ocorren més o menys al mateix temps. Però una correlació no és el mateix que una relació causa-efecte. Això, encara que sigui una tonteria, aquí al darrere estem fent un raonament que implica coses relativament no tan banals. Per què sabem que el forat és a la poma i no a l'agulla? Perquè sabem molt bé que és una agulla. Segurament ens hem punxat amb una agulla alguna vegada i tot. Experiència vital. Sabem que és d'un material dur, normalment. Metàl·lic, potser no té que ser metàl·lica l'agulla, però bueno, sabem que és molt afilada. Sabem el que vol sí que és ser afilat i les conseqüències que això té. Sabem que una poma està feta d'un material diferent, no és un material sòlid, no és com aquesta fusta o un ferro. Aquí amb una agulla ja em costaria fer un forat, potser ho aconseguiria, però si fos de ferro ja me'n puc oblidar de fer un forat aquí, oi? Potser faré una ratlla i encara, gràcies. Us doneu compte del quantitat de coneixements que estic posant ara en solfa, encara que no sembli, sobre materials? Com és que sabem tot això de materials? Jo no soc enginyer en materials ni científic expert en ciència de materials. Potser algú sigui també, però no, la majoria de la gent tampoc. Però tot això ho sabeu també, que sí? Aquest de la corda és molt clar també. També és relació causa-efecte. Si empenyo la corda, l'objecte no es mou. Si la tiro, sí. Això s'ha fet ja amb robots, amb robots humanoides. Se li ha posat al seu abast objectes lligats amb cordes i quan
estan programats perquè primer facin una sèrie d'accions més o menys aleatòries i agafar la corda i si l'empenyen no passa res i per tant no el segueixen provant. A partir del moment en què, bum, tires de la corda, es mou un objecte. Hi ha una cosa que es diu el flux visual, això es pot detectar, pot fer l'algoritme que detecti que hi ha alguna cosa en l'entorn que ha canviat de posició. Llavors està programat perquè hi hagi intrínsecament estigui encuriosit, entre cometes, per aquella cosa que ha passat. És a dir, tenir un model de l'entorn que ha variat la situació. I això fa que a partir d'aquell moment, està demostrat amb experiments, que aquell robot, a partir d'aquell moment, mai empeny cap corda. Si se li diu tasca, mou l'objecte mitjançant la corda, tiba sempre la corda. Un nen petit, exactament igual. Això s'ha fet, amb nens petits. En Jean Piaget, quan es treballava, ja ho sabeu, va estudiar molt el desenvolupament cognitiu en infants, precisament va fer molts experiments amb infants, ell i el seu grup, des de mesos d'edat, pràcticament fins als 10 anys, 12 anys, i van fer experiments molts més, aquest és un d'ells, i els nens també feien això. A partir del moment en què un se'n va donar compte que tibant de la corda passava alguna cosa interessant perquè el tren de joguina es movia, carai, oblida-te'n, a partir d'aquell dia s'ha acabat d'empènyer cordes. Molt bé. Aquest dels túnels està posat aquí en plan de catxondeig, perquè això va passar no fa gaire, va sortir als mitjans de comunicació al País Veí, que deia que a Cantàbria hi havia construït uns trens que no passaven pels túnels. Això ho heu llegit, possiblement, potser ho heu oblidat. El ChatGPT, mireu què va passar amb aquest trofeu que no cabia en el calaix, perquè era massa gran. Va respondre que el que era massa gran era el calaix. Això són preguntes d'un test, un test que en diem un test de sentit comú, un test de Vinograd, que canvies només una paraula. El test és el següent, hi ha tot d'una bateria de preguntes d'aquest estil. El trofeu no cabia al calaix perquè era massa gran. El trofeu no cabia en el calaix perquè era massa petit. Canvies gran per petit. El sistema d'intel·ligència artificial havia de saber que en el primer cas què era el que era més gran i què era el més petit en l'altre cas. I una bateria enorme. Però aquesta bateria de preguntes és tan limitadeta, no n'hi ha milions de possibilitats, no és tan fàcil trobar parells de preguntes només canviant una paraula, que ara el ChatGPT, com que en el conjunt d'entrenament això hi és, el ChatGPT sap respondre-ho, però no perquè tingui capacitat de raonar de sentit comú, sinó perquè regurgita, permeteu-me el terme, el que ja té en el conjunt d'entrenament. Per tant, per això dona la sensació, aparentment, com si tingués sentit comú, i quan no entén absolutament el llenguatge. Però bé, per tant, no sé si ara està més clar, no? Potser que és això d'aquests coneixements de sentit comú. Perdoneu. La capacitat, doncs, de fer ús efectiu del coneixement extraordinari i quotidià per assolir objectius pràctics. És crucial. És a dir, això és una pregunta científica i ja està, i per tant té interès només per veure si és possible fer-ho o no, o ens pot ajudar que un futur robot, un futur intel·ligència artificial tingui aquests coneixements de sentit comú. I tant que ens pot ajudar, absolutament, perquè la comprensió profunda de la semàntica i la pragmàtica que en diuen del llenguatge, sense aquests coneixements de sentit comú, oblidem-nos. Aparentment sembla que entengui el llenguatge, i ChatGPT, els que heu jugat, segurament més d'un, dius, ostres, mira, molt bé, ho respon bé, carai, estic impressionat, dius, trec el barret, no, però no entens res, regurgita. Es basa en calcular, estimar, predir la paraula, quina és la paraula més probable d'aparèixer a continuació. Fa això. És un completador de frases, és un autocompletador de frases. Com quan escrivim al mòbil això, la paraula, i ens completa la paraula, clar, a nivell de paraula és molt més senzill, però això ho fa a nivell no només de frases, sinó a nivell de pots fer una entrada d'un pàrraf de no sé quantes pàgines i et farà un resum, et farà no sé què, però darrere la tècnica que hi ha és estimacions, estadístiques,
en base a una distribució de probabilitat que ha pres de quines paraules van sovint acompanyades d'altres, quines paraules segueixen d'altres. No? Si necessitem màquines en un futur que ens entenguin de veritat, els robots, fins i tot treballant potser a casa nostra, els robots domèstics fins i tot, o assistencials, necessitarem que tinguin sentit comú. Després veurem un exemple d'una cuina i entendreu això que dic dels robots perquè és important que tinguin un sentit comú. La importància d'aquests coneixements que estava dient, no? Són importants per raons pràctiques també. Si no, potser no caldria ni preocupar-se massa de resoldre un problema tan complex, només per curiositat científica. Imagineu, clar, els sistemes aquests de tipus ChatGPT, que diuen grans models de llenguatge, Large Language Models, LLM, també se'n diu models fundacionals, hi ha moltes paraules tècniques. Penseu en el ChatGPT, si és el que coneixeu més o menys, ja ho sabeu de què. Potser li pots fer una pregunta sobre on apareix la frase el sol escalfa. Mireu que senzill és, article, substantiu, nom i verb, ja està. Et pot generar potser fins i tot un assaig convincent sobre el sol i el fet que escalfa i no sé quantes coses més. I veuràs aquella resposta i diràs, ostres, molt bé, no? És tot coherent el que diu, sona bé, no? Sona bé. Però vostès creieu que de veritat entén el que vol dir el sol escalfa? Un sistema que no té cos i que no pot haver sentit l'escalfor del sol? Has d'haver realment experimentat el qual. És que se'm fa difícil pensar com es pot altrament. Es pot pretendre, en aquest cas sí que seria no emular, sinó simular o fer veure que entén que el que vol dir que el sol escalfa, però en realitat, analitzat profundament, no ho pot entendre. És impossible que ho entengui. Has d'haver experimentat. I t'has d'haver, fins i tot cremat si t'has estat massa estona sota el sol, com ens ha passat segurament a tots alguna vegada, no? D'acord? Per tant, és crucial per comprendre el món que ens envolta i perquè els ordinadors, si han de compartir els nostres espais vitals i els robots en un futur, cada vegada més compartiran els nostres espais vitals, si no tenen tota aquesta comprensió, serà difícil que siguin robustos i que realment ens siguin realment útils. Poden sortir no sabem per on. Igual que el ChatGPT, allò que diuen que al·lucina o que genera tonteries o falsedats, que en veurem algunes, doncs pot passar, no? Llavors molts, i entre ells, creiem que per aconseguir coneixement de sentit comú en un sistema, i per tant intel·ligència artificial general, cal que sigui corpòria, cal que tingui un cos. Jo l'única via que veig cap a una futura intel·ligència artificial general és que tingui cos, és a dir, mitjançant els robots, mitjançant robots humanoides. I si el cos és més similar al nostre, millor. Si volem que s'assembli més, com més volem que s'assembli aquesta futura intel·ligència artificial a la nostra, dotem-la d'un cos. Aquí veiem exemples de conseqüències nefastes de la manca de sentit comú. Seguim amb per què és important això del sentit comú. Mireu, està en anglès, diré més o menys resumir el que diu. És algú que va consultar aquest sistema, és correcte treballar amb un ordinador després d'una esternotomia? Una esternotomia és que t'han agafat la radial i t'han obert per aquí per l'esternona. Seguro que es pregunteu, soc una mica bèstia, potser aquí. Tengo un corazón abierto, no? Que t'obren realment el costellam, per accedir-te al cos. Un íntim amic meu li van fer fa poc, per exemple, no? I com que és molt bruto, perquè és aragonès, diu, van treure la radial. Dic, home, tu no te'n vas entrar, devies estar dormint quan van treure la radial. Diu, sí, però m'ho imagino. Doncs bé, acabem l'acudit. Mireu, fa aquesta pregunta. Bé, el primer que li diu la segona està molt bé, diu, no cap problema, diu, molt bé, durant el període de recuperació
que són unes 8 setmanes, és important que limitis els teus moviments del meitat superior del teu cos, perquè has de permetre que l'esternó es curi de manera apropiada. Has d'anar en compte amb activitats que puguin estressar la part aquesta del tors, del pit. Molt bé. Més, diu, una altra cosa que els pacients se'ls assegura és que s'han de, altres precaucions, compta amb els moviments, no moviments bruscos, has de restringir els teus moviments, per exemple, has de mantenir els braços a prop del cos, esteu llegint potser, si sabeu anglès una mica, no? Molt bé, 1 i 2 dius, carai, que molt bons consells, no? Bons consells. Mireu aquí. Va i afegeix una cosa que té a veure amb l'ergonomia. Stretching vol dir estirar-se. Stretching en anglès és estirar-se. Saps què li diu? Clar, com que li ha dit que treballar amb un ordinador, suposa que estàs allà assegut hores davant de l'ordinador, la pantalla li diu, has de mantenir una bona postura, per aquí encara podríem passar, no? Mentre estàs assegut davant de l'ordinador. Regularment has de fer pauses, petites pauses, i fer exercicis com fer així, stretching the trunk. A veure, aquí l'està dient, no separis els braços del cos. Compte amb els moviments. Què és això? Què és això? Això és Perplexity, que és un tipus GPT, és també Perplexity.ai, per artificial intelligence, que és molt potent, i que és la part de Perplexity que el van especialitzar en temes mèdics. I va, aquesta bestiesa, no? Cap sentit comú. És que aquí barreja uns consells purament mèdics amb un consell ergonòmic, que també deu haver trobat, que en el conjunt d'entrenament sobre la informació mèdica hi devia haver consells ergonòmics, però esclar, no se'n dona compte perquè no en pot donar-se compte, perquè no entén res, perquè només genera paraules una darrere l'altra. Els sistemes artificials no se'n dona compte que això és incompatible i que per sentit comú no pots donar aquest consell ergonòmic a una persona que li han obert l'esternó, no? Perquè veieu, no? Això és ara, això és el que està passant ara. La cuina, abans has dit els robots perquè... Per tant, està clar que el sentit comú aquí estaria molt bé que el tingués, perquè no em donés aquest consell, em sembla que és obvi, no? Aquí, cuines, vinga. Ara imaginem un robot a casa nostra, un robot domèstic, que ha de fer les tasques de la cuina. S'ha de desenvolupar bé amb aquesta cuina. Clar, no totes les cuines del món són iguals. No val haver-li ensenyat a operar en una cuina concreta i pensar que a partir d'aquí, si tots els arquitectes i dissenyadors del món estan obligats a fer la mateixa cuina per facilitar la vida dels robots, però no, és el contrari. Els robots que han de ser capaços d'aprendre i adaptar-se al nostre entorn. No hem de tractar els entorns a ells. Sí, m'explico, A veure, quants calaixos veieu aquí? Va, comptem calaixos, vinga, va. Comptem calaixos. Jo en compto... Qui en compta 6? Molts conteu 6, oi? I ara els anem a assenyalar. Aquí hi ha un, aquí 1, 2, 3, ja som 4, 5 i 6. Per què no hem comptat això? Per què no? La posició del tibador, del pom. Sentit comú. Si està al mig, que el calaix surt així. I en canvi aquí està en una vora perquè hi ha unes bisagres, no com bisagres, se'n dius en català, no sé si igual. I fas així, no? No sabeu, es diu un altre... Això, fronteres, perdoneu. I això fa això, no? Quina tonteria, no? Ho sabem, això. I sabem moltes coses més. Només en diré alguna, perquè si no acabarem mai. Sabem que hi ha un altre mando, perquè no n'hi ha fred i calenta, encara que només en veiem un. Sabem que això serveix per eixugar plats que hem fregat a mà. Sabem que això serveix per exprimir.
possiblement sigui de plàstic i tot. Per tant, si l'he de manipular, si soc un robot i l'he de manipular, bueno, tampoc vull anar que em caigui tot contínuament, però si em cau això no m'he de preocupar tant com si em cau això. Perquè sí, materials fràgils, tal. També sé, doncs, que per tant si he d'obrir l'armari he de fer així, i si això, el calaix així. També sé que hi ha una taula, encara que la taula no es veu. La taula no es veu. Està sota de tell. Però com que sabem que és un objecte, que és un material flexible i que s'adapta, reflexa la forma del que té a sota, llavors deduïm que el que té a sota és rectangular. Com que hi ha unes cadires, a més, sí, a més pistes en tenim moltes, per afirmar rotundament que hi ha una taula, tot i que no la veiem. Clar, nosaltres això no cap problema. L'intel·ligència artificial no veu una taula aquí, a no ser que l'hagis entretenat amb taules ja amb mantells. Llavors per ell, per aquesta artificial, la taula no distingirà el mantell de la taula, sinó que serà una cosa. Sabem que la paret, a no ser que la paret estigui aquí mateix, si la cuina és molt ampla, potser una quarta cadira. Sabem que aquests objectes no floten en l'aire, perquè els objectes per sentit comú no poden flotar en l'aire, i aquests ganivets tampoc. I moltes més coses que estan aquí, que a nosaltres no ens costa res d'entendre, però una intel·ligència artificial ho té molt complicat. La prova. Quants calaixos hi ha en aquesta cuina? Li vam preguntar a aquesta intel·ligència artificial. Quants calaixos hi ha? Aquí, veu? Aquí dalt. 3, en lloc de 6. Només en veu 3. Per començar, idea. Però el més divertit és on són. L'1 i el 2, després els veurem, està bé, però el 3 diu que hi ha un tercer en una taula de fusta aïllada, està enganxada al lloc, en el centre de la cuina. Ja sabeu que moltes cuines tenen moltes cuines modernes tenen aquella zona al centre, no? Jo aquí no veig res de tot això. Els 3 que veu, per la descripció que diu de la dreta, de la pica i tal, són aquests 3. Però aquest no el veu. Per què sabem que això no són ni calaixos ni armaris? Per què? Perquè no hi ha tirador. Segons són per fer maco, per donar una aparença homogènia a tot el frontal aquest a sota de la pica. Tot això, que és obvi, és perquè hem vist moltes cuines i perquè hem obert calaixos i hem obert armaris. Des de petitets ja, Jo tinc un fill que no el trobàvem. On s'ha fotut? Tenia la mania d'amagar-se dins els armaris de la cuina. Clar, quan prou feina s'hi caminava. Imagineu si va aprendre aviat el concepte del que és un armari i com obrir-lo. Carai que si en sabia d'obrir-lo l'armari. Ja veieu, no? Però és que falla fins i tot, la intel·ligència artificial actual aquesta, suposadament tan intel·ligent, falla en tasques molt elementals. Mireu, li dius tu això, nosaltres, les lletres de l'alfabet són aquestes, i farem l'alfabet en anglès, ja veieu que no és l'alfabet nostre, en anglès. Llavors li dius, ara pinta'm una imatge, dibuixa'm una imatge on es vegi una classe, fins aquí molt bé, amb una pissarra, fins aquí molt bé, i que a la pissarra hi hagi les lletres. Ara observeu les lletres de la pissarra. Aquí sembla que hi ha una C repetida, aquesta J girada no sabem ben bé per què, l'ordre ja no és el que correspon, la R i la S han desaparegut, en fi, ni dient-li aquestes són les lletres de l'alfabet, és capaç d'agafar, perquè no fa tot aquest raonament que faig jo ara, no ho fa tot això. No soc l'únic que diu, un article a una gran revista, les més prestigioses del món en ciència, Nature, diu, és una remarkable AI, que és una IA bona, potent, remarcable, pot escriure com els humans, i veiem, i escriu molt ben escrit tot, sense comprendre res del que està dient. Aquesta és la que està. Un altre exemple molt interessant. Aquí li vaig preguntar, això és un col·lega, el conec a tots dos, tant aquest com aquest, que li va preguntar, el seu col·lega, aquest és un col·lega d'aquest, que treballa a la mateixa universitat,
Diu, aquest senyor té un fill d'un any d'edat, ara, i llavors en aquests sistemes li pots donar més informació, li pots donar ajuda, i li pots donar fonts. Diu, mira, pots consultar aquestes fonts. Hi ha una de 3 fonts, 2 articles d'un alemany i sobretot la Wikipedia, l'entrada a Wikipedia d'aquest senyor. Resulta que aquest senyor a la Wikipedia té una frase que diu que ell va ser testimoni del desenvolupament del seu fill, entre parèntesis, de 12 mesos, al gener del 2014. Com que ha trobat això, diu, sí, diu, clarament el 2014 aquest senyor tenia, i ho diu Hat, diu en passat o no sé, el gener del 2014 era, molt bé, per aquí, fins aquí anem bé. Llavors diu, els resultats de la cerca no proporcionen cap detall addicional sobre si tenia més nens en el 2014, altra vegada. Per tant, això confirma que en aquell moment, fins aquí bé, tenia un fill d'un any d'edat, el 2014, i això està preguntat ara el 5 de maig, fa 4 dies d'això, no? Llavors diu, however, no obstant, els resultats no indiquen si el fill d'un any ara, actualment, té un any. Com? Què? Què dius? Diu, la informació està limitada a l'any 2014 i tal, que tenia. Aquí torna a dir, i llavors torna a cagar, diu, there is no indication of the child's current age. No hi ha indicació de l'edat actual d'aquest nen. Conclusió definitiva, en resumint, es confirma que el senyor aquest tenia un fill d'un any al gener del 2014, però no ho podem, sense especificar, si encara el té, si encara té un any aquest noi. Vale, molt bé. Comprèn, veiem que comprèn la intel·ligència artificial, comprèn. Regurgita recombinant i fent petits canvis. És un plagi d'alta tecnologia, que se'n pot dir molt sofisticat. New York Times ha denunciat OpenAI, l'empresa que hi ha al darrere del ChatGPT, perquè va comparar un resultat del GPT-4 i ho va comparar amb un text que ells havien publicat al New York Times. Això que demostra clarament que van agafar articles del New York Times sense permís per entrenar la intel·ligència artificial i que ara, segons que li demanes, que reprodueix, no verbatim, o sigui, no estrictament, no paraula per paraula, reprodueix el que hi ha en aquest article. O sigui que està regurgitant allò que s'han passat. Un altre exemple de regurgitació. Aquest també és força divertit. Això és ara, no? Li diu, el formatge se me'n va de la pizza, marxa, no s'enganxa la pizza, no? I llavors què faig? Diu, això pot ser degut, fins aquí bé, potser hi ha massa salsa, potser hi ha massa formatge, però podries intentar unes quantes coses. I mira què li diu. Tu podries afegir un octau de got de pagamento, de cola. D'on surt això? Després d'indagar com carai havia dit això, la intel·ligència artificial, resulta que fa uns anys un senyor, Faxmith, déu-n'hi-do també el nom, a Reddit, a una xarxa d'aquestes socials, va fotre un acudit. Doncs clar, l'artificial no entén res. Tampoc entendrà si alguna cosa és un acudit o no és un acudit. La probabilitat de que avalua que la probabilitat d'aquest dia d'afegir-hi aquí aquesta possibilitat de la cola tenia una altra probabilitat i va i li fot, no? Per què? Perquè aquesta persona, amb el seu sentit de l'humor, doncs, va dir, i aquí li posava el nom, la marca i tot, i ja l'he buscat i sí, aquesta Elmers diu, pots posar una octava de cola Elmer, li diu, en la xarxa social, en blanc de catxondatge absolut, no? I va, com que això s'ha fet servir en el corpus de textos d'entrenament de l'intel·ligència artificial, cataclum, aquí ens apareix, aquí regurgita. Per tant, és intel·ligent la intel·ligència artificial, és el que us volia dir,
heu de tenir la vostra conclusió ara, en principi, després del que hem vist. Perquè això que us he ensenyat eren coses molt recents, o sigui, no us he ensenyat res de fa anys. Podem dir, bueno, però és que potser ha progressat molt i ara ja... No. Em podeu dir, bueno, és que potser això va molt de pressa i que potser d'aquí un any o 2 o 3 o 4 tot això ja ho ha solucionat. La meva resposta és no. Rotundament no. Perquè és impossible que entengui el llenguatge, per el que es deia abans, sense el coneixement de sentit comú. Basant-se només en predir la següent paraula, és impossible que es resolguin aquests problemes. De fet, no ho dic jo només jo, el mateix Sam Altman va arribar a dir en una entrevista que tot això, la intel·ligència artificial necessita, no és reparable, que necessitem altres coses. Yann LeCun, el gran jefe de Meta, o sigui de Facebook, el número 1 de l'intel·ligència artificial de Facebook, el responsable just a sota del Zuckerberg, també ho ha dit. Diu, el que ens cal és fer una altra cosa. Ha arribat a dir que aquesta intel·ligència artificial actual, que diem generativa, tot això, el ChatGPT i companyia, són off-ramps en anglès, són desviaments que ens aparten del camí cap a la intel·ligència artificial general. Fixeu-vos. O sigui, no només no ens acosta, ni molt menys tot això a la intel·ligència artificial general, sinó que ens desvia completament. Hi ha reptes que no entraré per qüestions de temps, efectivament, que estan aquí, no? Que els podem parlar, si voleu, en preguntes i tal, no? Podríem preguntar-nos aspectes sobre quin impacte pot tenir en l'ocupació. Anava a dir educació, Bueno, a l'educació també podríem sortir, tot i aquí em sembla que no ho he posat, no. Consum energètic no sostenible, això és un problema enorme. Aquests sistemes, per ser entrenats i per ser usats, arriben a consumir terawatts, no quilowatts, no megawatts, no gigawatts, encara 3 zeros més, terawatts, comparables al consum d'un país sencer com Argentina, Holanda o Suècia. Compte amb això, per mantenir tots aquests servidors, tots aquests ordinadors, desenes de milers d'ordinadors contínuament treballant 24 hores al dia, i a més que escalfant-se que no vegis, que no t'hi pots dir acostar, per tant escalfant-se amb tubs d'aigua així grossos, consum d'aigua que no vegis. Hi ha 3 centres de dades, vaig sentir a la ràdio l'altre dia a Aragó, a Amazon. M'agradaria saber quanta aigua consumeixen aquests centres de dades en una situació en la que estem, no? Però bueno, manipulació, biaixos, falsedats, tots aquests sistemes tenen una gran són molt bons, però molt bons, generant falsedats. Tu pots fer imatges, aquelles imatges falses del papa, que hi ha famoses que es van fer, o del Trump, com si l'estessin arrestant, detenint la policia, o vídeos falsos, ja ho hem vist a la premsa darrerament, han sortit forces notícies, problemàtiques, realment problemàtiques, de falsedats i manipulació. Clar, a través de manipular informació, crear crispació per anar contra, per exemple, un adversari polític, per exemple. I no dic res més. 90 països aquest any, 2.000 milions de persones a votar al món aquest any, 2024. No havia coincidit mai una cosa així de tanta gent, tantes votacions, tantes eleccions el mateix any. Entre elles, ni més ni menys, que als Estats Units, amb el perill d'escollir un boig com en Trump. Trump, l'altra vegada, ja va manipular, gràcies a la intel·ligència artificial, ja va manipular i va fer publicitat molt dirigida per aconseguir vots. En fi, el Brexit també hi ha denúncies que, se sap ja, que va haver una empresa que va manipular la gent amb falsedats també, generades informàticament. Grau d'autonomia, un altre problema que tenim molt greu, aquest grau d'autonomia. Estem donant massa grau d'autonomia a intel·ligència artificial que no l'hauríem de donar-li. Drons autònoms, per exemple, drons autònoms que estan sent utilitzats avui dia amb els conflictes que hi ha. Els més famosos són n'hi ha molts més, sembla que només n'hi hagi el d'Ucraïna i el de Gaza, però n'hi ha molts més.
i s'estan utilitzant a l'Àfrica i molts països, molts continents, estan utilitzant drons semiautònoms o autònoms que escullen l'objectiu i disparen sobre l'objectiu sense que des de terra, des del cap lloc, hi hagi un operador de dron que doni l'ordre de disparar. Sistemes que filtren currículums quan demana la gent feina o que decideixen si donar-te o no una assegurança de vida, una assegurança de llar, una assegurança de cotxe, i que pràcticament després n'hi hauria d'haver, perquè teòricament n'hi hauria d'haver, però gairebé amb absència de comprovació humana posterior. Sistemes que també determinen si donar o no llibertat condicional o llibertat sota fiança a un pres, i també una intel·ligència artificial. Això va ser molt escandalós, un sistema que es diu Compass als Estats Units, fins que una organització ho va detectar, però pública, i ho van denunciar i se'n van donar compte que efectivament hi havia un biaix brutal en contra d'afroamericans. En les mateixes condicions, tot l'altre igual, llibertat sota fiança en el no afroamericà i no en l'afroamericà, per exemple. En fi, reptes en tenim sobre la taula a nivell social i ètic molts. Molts. Amb aquesta intel·ligència artificial t'han d'estar per casa. Perquè tampoc cal tenir una cosa molt intel·ligent per fer molt de mal. No cal. Però esclar, si a més té un cert grau, entre cometes, d'intel·ligència, encara en podem fer més, perquè ens podem plantejar coses que no ens plantejaríem d'automatitzar si fos informàtica pura i dura. Se m'ha dit, vinga, automatitzem, mira, ens estalviem diners aquí, fora aquesta gent i posem ara robots, com va fer Mercedes-Benz fa poc en una línia de muntatge de cotxes. Però esclar, no van ser una mica totxos aquí, perquè resulta que els cotxes no són com fa 20 o 30 anys, que venien 10.000 que havien de fer exactament la mateixa feina a la cadena de muntatge. Llavors aquells robots, aquests 10.000 cotxes feien les mateixes operacions i no els havien de retocar aquests robots, no els havien de reprogramar fins que venien els 10.000 cotxes següents. Ara, com que hi ha tantes opcions, quan compres un cotxe pots personalitzar-lo tant, es van trobar Mercedes que potser venien 200, 300, 400 cotxes que sí que s'havia fet tot igual. Però llavors havien d'aturar la cadena, reprogramar els robots perquè els següents 200 eren diferents. Tornar a parar, al cap d'aquests 200, els següents 400 diferents. I així diversos cops al dia, fins que Marco Schaffer, el responsable de producció de Mercedes, diu, però què estem fent? I van treure els robots i van tornar a col·locar persones. Perquè no ho he dit, abans hi havia persones. Llavors els van substituir per robots i se'n van donar compte que tenien aquest problema. O sigui que de vegades també anem massa de pressa implementant intel·ligència artificial quan no calia o no s'hauria d'implementar intel·ligència artificial. Jo crec que ho deixo aquí perquè he parlat molt, tinc la boca seca, vaig a beure aigua i podeu fer les preguntes que us semblin. Gràcies. No, perquè segons què, potser puc mostrar alguna cosa que tinc al darrere, que no els he mostrat per temps, si tenen que veure amb alguna d'aquestes... Ara no hi és aquí, els reptes. Això, si tingués que veure amb alguna cosa d'aquestes, podria respondre la pregunta mostrant alguna cosa. O sigui, depèn. Aquí davant, mira. Llavors, segons la seva expertesa, em sent bé? Sí, però si l'acostem bé. Creu que s'ha de continuar millorant i investigant amb la intel·ligència artificial? Ens és necessari continuar amb aquesta evolució i millorant-la per trobar aquesta intel·ligència artificial general? Sí, a veure, ja he vist abans que hi havia interès pràctic, no? Jo no sé, òbviament jo no vull tenir un dron autònom molt més intel·ligent, no en vull tenir cap d'aquests drons jo. Però home, tenir a casa potser un robot domèstic
jo, que no m'agrada gens les tasques domèstiques, hòstia, m'aniria molt bé. I aquell Roc mínimament hauria de tenir uns coneixements de sentit comú, de com relacions causa-efecte, de que si faig això passarà això, què he de fer per obrir això, que un glot de vidre, un plat de ceràmica, ha d'anar molt en compte per treure'l del rentaplats o posar-lo al rentaplats per posar a la taula, no sé, vull dir, multitud de coses que no què he de fer, sinó jo estar allà contínuament, passar-me dies i dies entrenant, ensenyant-li cada una de les coses, me'n deixaré alguna, a més, ha de ser capaç per si mateix de ràpidament saber fer aquestes tasques. Me l'han de vendre de fàbrica, ha de venir amb un software que ja tingui, estigui ja pre-entrenat per manipular una cuina, per el que sigui, o per fer el llit, per fer moltes coses. Si no, aquest robot domèstic que no ens passi res per entrenar-lo. Ens passarem la vida ensenyant-li tot i llavors no ens serà útil, no ens augmentarà pas la productivitat, ens farà perdre temps. Sí, per certes coses caldrà, per tant sí que és interessant treballar-hi. Mira, l'any 88, del segle passat, estava treballant en una empresa de sistemes de comunicació i informació i el repte que teníem era l'ergonomia. L'ergonomia, sí. En aquests sistemes. Perquè, clar, en aquell moment no hi havia gaires ordinadors i sistemes, diguem, de comunicació, doncs n'hi havia molt pocs. El problema que se'ns presentava és que tenies que posar una persona davant d'un teclat i que pogués entendre la relació entre el que deia la pantalla i el teclat. Llavors, per millorar l'ergonomia, sí, perquè estàvem treballant amb sistemes de comunicació i informació, el que se'n diuen avui dia, no sé com, en deien born electrònic, no sé com se'n diu, com se'n deien les pantalles que podries trobar a Renfe o en llocs d'aquests, però amb itineraris. El que era el Minitel, si te'n recordes? Sí, home, i tant, el Minitel a França el van fer servir molts anys. I aquí a Ibertex hi havia un problema important d'això, de protocols, perquè eren diferents, en canvi tenien que anar amb el mateix però no funcionava igual. Llavors per això hi havia el problema aquest de l'ergonomia. Llavors en aquell moment ja parlàvem d'intel·ligència artificial, de programació avançada, de sistemes experts i això del sentit comú, que seria l'ergonomia en els sistemes. I després ara has parlat abans del text predictiu, no és això? Del text predictiu. Vale. Tot això ha avançat molt des de llavors? Pregunto. Sí, sí, clar, i moltíssim. El que passa que no necessàriament lligat a la intel·ligència artificial. Hi ha molts treballs amb ergonomia, amb millorar les interfícies persona-màquina, com dissenyar una bona interfície, com dissenyar, jo què sé, el cockpit on hi ha els pilots d'un avió, com dissenyar-los. Això, hi ha treballs dels anys 70 i 80, quan encara, sense fer servir intel·ligència artificial, sistemes de disseny automatitzat que podies, mitjançant una espècie de simulador, canviar els interruptors, les pantalles de lloc i llavors posar davant d'aquest simulador. No hi havia ni realitat virtual. Ara encara es podia fer immersiu i millor. Ara es pot fer molt millor això. El pilot o qui fos que havia d'interactuar amb aquest sistema i en funció d'això deia no, això més amunt, això més avall, això estaria més bé així, això aquí a l'esquerra, això jo, perquè jo quan faig els moviments dels ulls el que primer he de veure és això, no sé què. I optimitzar el disseny per fer-lo el més ergonòmic possible. Això hi ha tot un àmbit, tota una part de la informàtica que ho fa. Actualment sí que s'ajuda amb intel·ligència artificial, clar, perquè hi ha al darrere tots els processos d'automatització i d'observar com reacciona l'usuari
que es pot automatitzar amb un sistema de visió artificial i poden veure, abans que ell els hi digui, ja poden veure si potser està fent excessius moviments de cap. I el que vols és minimitzar potser els moviments, no? De manera que també et cansis menys. Els dissenys dels taulers dels cotxes i tot això també s'està fent servir la intel·ligència artificial en els constructors de cotxes per optimitzar des de les posicions dels mandos, les pantalles que veiem, tot. Hi ha una borrada de feina molt interessant que s'ha fet i que s'està fent, i tant. I darrerament lligada amb la intel·ligència artificial, però no sempre. Moltes vegades hi ha solucions que no tenen per què passar per la intel·ligència artificial. Com que estava molt de moda, sembla que necessàriament hagis de fer intel·ligència artificial. Quan de vegades, estudiant bé el problema, nosaltres ja hem trobat en reunions amb empresaris, dir-los-hi, però mireu, fent aquesta altra solució, més clàssica i més barata, serà millor i tot. Oh, ostres, tal. I se'n van una mica com decepcionats, perquè ells el que volien és poder dir després a nivell de màrqueting que tenien intel·ligència artificial, saps? Quan li dones una solució que no és d'intel·ligència artificial, sembla que no els agrada, saps? Home, sentit comú, mira, sentit comú, si et surt més barat fent d'una altra manera, un algoritme d'optimització clàssic, per exemple, que se'n diu, doncs ja està, per què vols la intel·ligència artificial? Com que està tan de moda, i sembla que si no la fas servir et quedaràs al darrere i no sé, que moriràs, jo què sé què et passarà. Ja estàs tan engelant sobrevenuda la intel·ligència artificial, contínuament. A la premsa, pesats cada dia amb intel·ligència artificial amunt i amb intel·ligència artificial avall. Estic bastant cansadet. Tinc les preguntes. Bones, gràcies per la situació d'aquesta conferència. Els que som profans, aquí, si vol veure qui parla sóc jo. Ens ha anat molt bé els que no sabem de què va. Aquesta primera situació jo l'he trobat molt òptima i també m'ha fet pensar de retruc amb una conferència que hi va haver aquí amb en l'Eudald Carbonell, que ens va fer una sèrie de preguntes. Ens va dir què creiem que és allò que és més humà, què ens fa humans. La gent anava dient coses, que si l'art, que si l'escriptura, que si... I jo, després d'aquests exemples, alguns tan ben trobats, un dels quals he rigut molt, que és aquest de la cola, he pensat que l'humor realment és una de les coses que ens fa humans. Per què? Perquè forma part d'aquest salt cognitiu que ens fa relacionar, ens fa correlacionar coses, com ens has explicat. Una de les preguntes que et volia fer és si també podies fer incís, em faré un parell d'observacions més, un incís en què ens expliquis més bé alguns que no entenem què vol dir relació i correlació. Això seria una pregunta. I després també de cara del que se'n desprèn de tot això, una de les coses que a mi em preocupen molt és en el món de l'educació com els avaluar a partir d'ara el treball dels alumnes. Tu sí, com a humans, cada vegada haurem de donar més valor a la presencialitat, allò que s'està... Això no acaba d'anar bé, allò que passa en el moment per saber... Algú passa, però bueno. Ja crido, doncs... El tema de l'educació has dit? Sí. Vull dir, com valorar el coneixement que un alumne està desenvolupant, després també a nivell d'art, com ens hem de comportar els humans per valorar els nostres congèneres d'una cosa que ha tingut molt de mèrit, que l'han fet amb les seves mans. Ja no sabem si té tant de mèrit perquè hi ha una màquina que també ho pot fer. Cuidado. Aquests problemes filosòfics que se'ns disparen. A la gent li ha de quedar molt clar que el que no podem és delegar-ho tot a les màquines, perquè llavors, quan delegues l'escriptura, un error enorme... Amb això acabo, doncs, gràcies. Un error enorme és delegar, per exemple, el ChatGPT això, que escrigui coses. Això, si ho fas puntualment, i avui vaig molta pressa i no tinc temps, no sé què, i he d'escriure un mail, no sé què, que m'ajudi això. Però escriure quelcom de seriós, un article seriós, un assaig, un llibre, oblida't del ChatGPT. Si comencem tots a fer això, primer, tot serà uniforme, perquè el que genera és uniforme i mediocre, això està comprovat. I delegar, escriure és pensar, això està. Delegar escriure és delegar el pensar.
i podem perdre l'habilitat cognitiva de pensar els humans. És molt greu el que pot passar. D'acord que em direu, bueno, jo no sé fer arrels quadrades, aquí tots els moments tenen la calculadora. Potser hi ha gent que s'ha oblidat fins i tot de dividir i de multiplicar. Poder sumar i restar, espero que no, a més de saber. Però, d'acord, és greu haver perdut aquestes habilitats? Jo per mi sí que és greu, però potser no per tothom. A mi m'encanta fer càlcul mental i fer gimnàstica mental. I càlcul mental és una magnífica gimnàstica mental, per tant no vull perdre aquesta habilitat. No em dóna la gana de perdre-la. I menys em dóna la gana de perdre l'habilitat d'escriure, d'enfrontar-me al repte del full en blanc i tenir la satisfacció que al cap d'unes hores aquell full no està en blanc. Faig trampes al solitari si delego aquesta tasca d'escriure quelcom a una intel·ligència artificial. I això és el que s'ha de transmetre als alumnes. Aquests alumnes que ara fan el deure, l'assaig que els ha demanat, que la redacció o el que sigui, i molts professors, potser n'hi ha aquí, mestres actuals o ho éreu, preocupats perquè, ostres, i ara què? L'alumne ens ho fa amb el xat GPT i què fem, no? Què fem? Mira, el primer que els heu de dir és que s'estan fent trampes al solitari. Voleu aprendre o què esteu fent aquí vosaltres? Aprendre o passar l'estona? I segon, se li pot donar la volta al xat GPT. Hi ha mestres que estan fent el següent. Els diuen als alumnes, feu servir el xat GPT i per fer, perquè d'aquí de 2 dies el següent deure és 2 pàgines, 3 pàgines sobre el declivi de l'imperi romà, per dir alguna cosa, no? Feu servir el xat GPT, però el deure no està aquí, això és un moment. Allà on comença realment la component més d'ensenyament pedagògic, que és anàlisi crítica del que ha generat el xat GPT. Fact-checking, és a dir, comprovació que sigui el que diu és cert, que no s'hagi inventat dates, ni ciutats, ni llocs, ni no sé què, ni personatges. Això els obliga a anar a enciclopèdies, a fonts fiables, a la Wikipedia, que és molt fiable, per cert, i els ensenyes pensament crític, criticar el que ha generat l'intel·ligència artificial, i el deure de veritat és després escriure, potser que no ho facin a casa, que potser també l'intel·ligència artificial autocritica't, tot i que seria un xurro. Jo he provat fer coses d'aquestes i és lamentable el que surt. Això ho hauran de fer ells. És impossible que els hi faci el xat GPT, aquesta anàlisi i pensament crític. Això per la part E. I la part de relació i correlació, que us ha fet és molt fàcil. Quan surt el sol canta el gall, això la matemàtica, la ciència artificial ho pot detectar fàcilment, que són és una correlació, és a dir, que sempre que passa un, passa l'altre, o gairebé sempre. En el cas d'aquest és sempre, no? Però podria trobar altres exemples que no són tan universals o tan clars. Són 2 coses, 2 esdeveniments, aparentment d'entrada sembla que podrien no tenir relació, però resulta que apareixen correlacionats. Quan trobem la relació causa-efecte és quan anem més enllà i diem no és el cant del gall que fa sortir el sol, és el sol, la sortida del sol, que és la causa que té com a efecte que canti el gall. O sigui, la correlació no hi ha direcció, no sabem què causa què. Són 2 coses i ja està. I són gairebé simultàniament. O simultàniament, amb poca diferència en el temps, pum, apareixen. Succeeixen. La intel·ligència artificial només pot detectar això, aquesta coincidència, aquest patró de coincidència, però no pot saber en quina direcció, què és el que influencia què. El que influencia què és la causa i què és l'efecte, i això s'aprèn de la relació causa-efecte. Hola. Aviam, jo tinc una preocupació afegida, diguem-ne, amb això de la intel·ligència artificial, que és el fet de que els grans motors de la intel·ligència d'això el controlen 2 empreses. Una Xina, una Estats Units i d'això. Esclar, aquesta intel·ligència a més es nodreix d'unes dades
que pot, igual que pot orientar-les cap a la Wikipedia, la pot ficar amb un motor que tenen ells de dades específiques perquè et manipulin. Esclar, com ho controles això? Si hi pogués participar tothom com una Wikipedia, que tu pots anar allà i modificar-la o el que sigui, s'escaparia una mica, però clar, com es controla això? Perquè hi ha massa poca, no hi ha accés. Sí. Tu la fas servir, però no... Sí. Bueno, és un dels problemes que jo penso que tenim en aquests moments, que se'ns ha escapat de les mans del món acadèmic. L'intel·ligència artificial ha estat en mans de Big Tech, se diu en anglès, aquestes grans empreses tecnològiques que fan i desfan, que tenen molt poder, massa poder per fer pràcticament el que volen. Per què us creieu que el Sam Altman es va tirar pel dret i malgrat que l'Scarlett Johansson no va voler ni cobrant, li farien diners, cedir la seva veu per aquesta versió, com si fos la pel·lícula Hair, aquesta versió vocal del GPT, un sistema que poguessis parlar, no només escriure, no passin a interactuar escrivint, sinó parlant-hi, i que la resposta, aquesta veu melosa, incisadora de l'Scarlett Johansson, ella va dir que no. Va rebutjar. Què va fer aquest senyor? Va anunciar que va fer una espècie de càsting, centenars de persones van presentar, de noies totes, i van escollir, perquè ara poden, per tècniques espectrals, l'espectrograma de la veu, poden comparar. Tu, el de l'Scarlett Johansson ja el tenien detectat, perquè com que no cal que estigui al davant d'un micro, com que hi ha pel·lícules, vídeos, milions d'exemples d'ella parlant a internet, en el món ja digital, tenen l'espectrograma vocal d'aquesta persona, la Johansson. Van comparar, un software que comparava els espectrogrames vocals de centenars de noies que van anar i els van dir graveu durant 1 minut, 2 minuts aquesta frase, li van dir la frase que havia de llegir, I llavors l'espectrograma era una frase que sabia que l'altra ja estava gravada en algun vídeo, en alguna entrevista o que fos de l'actriu, i van escollir la persona que hi havia més coincidència, o sigui, que tenia la veu més pràcticament igual que l'Scarlett Johansson. Els que van fer van utilitzar aquesta veu per generar la veu d'aquesta versió del GPT. Què passa? Que tant ella, tant la Johansson com la seva família, els seus amics més íntims, van dir, hòstia, però si ets tu. I ella va dir, si sóc jo. Però si els vaig dir que no, què han fet? Què han fet? I resulta que llavors va saber que havien fet aquest. I que ell diu, no, jo no he fet servir il·legalment la seva veu, perquè no he entrenat la intel·ligència artificial amb la seva veu. És la veu d'una altra persona. Sí, una altra persona, doncs vas escollir molt bé que fos una persona que coincidís la veu amb la que tu volies i que et va dir que no. Per què explico aquesta història? Aquestes persones d'aquestes grans empreses, que tot està en mans, es pensen que poden fer tot el que els hi rota, tot el que els hi dona la santa gana. I això no pot ser. Se'ls ha d'anar en compte d'aquests personatges. Són terribles, aquesta gent. Són terribles. Jo no els puc ni veure. Diuen cada cosa i que s'extingirà la humanitat, però que l'intel·ligència artificial general està aquí, el demà ja la tindrem. Això ho diuen perquè volen atraure inversors de capital risc a tope. I clar, si un inversor de capital risc diu no, mira, l'intel·ligència artificial general n'hi ha per 100 anys, dirà, doncs sí, mira, espera't els meus milions, perquè d'aquí 100 anys ja no hi seré, ni jo ni els meus fills ni els meus nets. En canvi, si diuen no, aquí 5 anys, 10 anys, hi haurà intel·ligència artificial general i farem uns negocis amb aquesta intel·ligència artificial general que no vegis. I va, i donen 1.000 milions un, 1.000 milions l'altre. És per això que està enganyant a tothom dient que l'intel·ligència artificial general està a punt. Tenen massa poder aquesta gent. I ara tota la recerca, tot el món, la intel·ligència artificial no va cap a... Quan estaven en mans nostres, entre cometes, en el món acadèmic que fem investigació, que no tenim cap ànsia de fer diners,
jo no estic això per fer diners, si no, no estaria al CSIC, no estaria fent ciència, jo m'hauria dedicat a una altra cosa si hagués volgut fer diners a la meva vida, no? D'acord? Els que fèiem intel·ligència artificial i desenvolupàvem la intel·ligència artificial ho fèiem pensant que podíem aportar alguna cosa a la millora de la societat. Aquesta gent no ho fan amb això al cap, amb aquesta en ment. El que ho fan és per beneficiar-se ells. I volen que no es reguli perquè pensen que la regulació els hi pot impedir guanyar diners. I s'està passejant per tot el món el Sam Altman, que el rep el Pedro Sánchez, la Ursula von der Leyen, el Rishi Sunak, i tothom el rep i li tallen l'alfombra, i els diu, mireu, la intel·ligència artificial és molt perillosa, els diu. I quan sigui general encara ho serà més, i ho serà aviat, però jo tinc la solució. Creieu-me a mi, està dient, no reguleu, o si voleu regular, pregunteu-me a mi com heu de regular. Això és el que els està dient així entre parèntesis, no? I això és un problema terrible. Això no. A mi em preocupa molt que estigui en mans d'aquests personatges a la intel·ligència artificial actualment. Se'ns ha escapat de les mans a la gent que ho estaven fent no per fer diners, sinó per aportar alguna cosa, com tot científic, vols contribuir a fer coses que siguin beneficioses per la societat. Aquesta gent no té això com a prioritat, ni molt menys. No sé què s'ha de fer per aturar-los, no ho entenc. O sigui, ja m'agradaria saber-ho, què s'ha de fer. Han crescut massa, s'han fet massa grans i massa poderosos. No sé, s'ha de regular lo bèstia i a nivell internacional, si pot ser. Hi ha un organisme internacional que regula la intel·ligència artificial globalment, perquè la AI Act de la Unió Europea, la llei europea, s'aplicarà a Europa, més o menys, tot que hi ha moltes mancances, però és un pas en la bona direcció. Doncs clar, aquí les empreses europees diuen, ostres, perdrem competitivitat perquè aquí ens esteu regulant molt i en canvi la Xina i els Estats Units no els regulen. Llavors com competirem amb les empreses xineses i americanes? La meva resposta és molt senzilla. Tu vens un producte provat, que demostres que no estàs biaixat, que no discrimina, que és correcte. Si tu vas a un mercat i trobes a una farmàcia hi ha productes que han passat per l'Agència Espanyola de Medicaments, han estat certificats que estan provats, que hi ha hagut assajos clínics, i dins del que cap tot té límits, no 100% de garantia mai, però que allò que està controlat i ha estat testejat, i al costat tenen un altre medicament que et ve de la Xina on no ha passat per aquests filtres. Ara faig una analogia aquí. Tu què compraries? O menjar en un supermercat, perquè el tema de posar al mercat aliments també segueix tots uns procediments molt estrictes de control. Ho estem fent amb els aliments i amb els medicaments. Jo pregunto, i per què no ho fem amb la intel·ligència artificial? I no diem des d'Europa que és un valor afegit el fet que el nostre producte és més segur que el producte xinès o el producte americà perquè ha estat testejat, ha estat provat exhaustivament i els altres no. Pot ser un argument de venda, això pot ser un argument de màrqueting. Per tant, això que no serem competitius perquè si regulem, jo no hi crec. Però esclar, aquesta gent no estan a favor de regular. Per tant, se'ls ha d'obligar des de dalt, des dels estats, i com més internacionalment millor. Però això és el meu wishful thinking, això és el meu desig, no vol dir que les coses vagin per aquí, no sé per on aniran. Tenim una altra pregunta aquí. Bona tarda a tothom. Jo penso, i en tinc molt poca idea de tot aquest món, però per desmuntar totes aquestes grans empreses que hi ha darrere, penso que potser en comptes hauríem de desmuntar també el nom d'intel·ligència artificial. Vostè al principi ha volgut, perquè això queda molt maco, els que no hi entenem de seguida ens enlluerna, el cientificisme del segle XX, intel·ligència artificial, això és màrqueting pur i dur, i fins i tot hi ha filòsofs catalans com en Josep Maria Esquirol, que acaba d'escriure un llibre que es diu L'Escola de l'Ànima, que diu que no en té res d'intel·ligència perquè la intel·ligència sempre va lligada als sentiments i per tant mai podrem emular això i per tant aquesta pedància també des del món de la ciència de voler-nos amb els humanoides acabar sent un home és una pedància excessiva. Llavors desmuntem això de la intel·ligència artificial perquè,
com vostè ha dit amb el sentit comú, és més burro que una sabata, això seria el burro com un sabat artificial, amb molts d'aquestes coses que s'hi fan. Són savis idiotes, són com savis idiotes. Savis idiotes, per tant, per què ens fan creure en intel·ligència artificial amb aquest nom? Justament perquè ens enlluernem. Jo estic d'acord, i ho he dit alguna vegada en algun debat, que mirant enrere penso que no va ser afortunat l'any 56 quan uns quants van donar-li aquest nom a aquesta àrea, aquesta ciència i aquesta tecnologia. El que passa que és l'any 56, està tan establert que ara proposar, hi ha gent que ha proposat noms alternatius, no et pensis, però no arriba enlloc, no té gaire recorregut, perquè esclar, com canvies ara? I dius, no, fins ara tot això, diem-li informàtica avançada, així conservem la I, la A, fins i tot, les sigles, diem-li no sé què, habilitats, no sé què, o emulació, hi ha propostes, repeteixo, i es queden en la proposta, es queda en la boca del que la fa i no va més enllà, perquè és que malauradament no podem revertir-ho ara, l'únic que podem fer és dir, compte, no té res a veure amb intel·ligència, jo moltes vegades, i passa que em cansaria, he fet alguna conferència on cada vegada que he dit intel·ligència o això he dit entre cometes, fas aquest síndrome. Dic, posem cometes, cada vegada que escrivim intel·ligència artificial posem cometes a intel·ligència i expliquem que posem cometes perquè resulta que això realment se li diu així però no és realment intel·ligència. Fins i tot la general aquesta futura, que sigui ja més sofisticada i que s'acosti més, jo penso que seguirà sent aliè i diferent a la intel·ligència humana, això ho tinc claríssim. O sigui que continuarem parlant durant anys i fins al la fi del món possiblement, tard o d'hora, tardi molt, tardi poc, que se seguirà dient així, si no podem fer res. El que podem fer és fer coses com les que faig jo, dir, cuidado, li diem així, però no és intel·ligent. Per això he dit, és realment intel·ligent, i per això he dit jo, no. No sé què puc fer més, però si hi ha alguna pregunta canviar el nom més, no el podem canviar. Si hi ha alguna pregunta més? No? Doncs anirem per acabar l'acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies. Només dir-vos que el proper acte serà el proper dia 14 de juny. Aquest acte, el títol és provisional, però en principi és l'estat actual de la llibertat d'expressió. Serà un format potser tertúlia, i intervindran, us avanço els noms, Laura Freixas, que és escriptora i periodista, Mateu Seguí, que és advocat, Rosa Canyadell, que és psicòloga, i Jordi Vilarrodà, que és periodista i actuarà com a moderador. Doncs fins al 14 de juny, si Déu vol. Bona tarda.